Sex education should be made as simple as ABC. En el capítol 5 desmuntarem allò de... Les noies no tenen fantasies sexuals perquè són menys sexuals que els nois. Víctor. Un altre cop dibuixant. Algun dia m'hauràs d'ensenyar, aquests dibuixos? Sí, clar, algun dia. M'encanta el teu nou pentinat. Sí? T'agrada? No sé, volia fer-me alguna cosa així radical. Creus que em queda bé? Sí, dona un aire misteriós, així a una actriu de la Nouvelle Vague. Què tal la classe? Doncs pensava que fent comunicació audiovisual faria coses més entretingudes. M'he estat dormint aquesta última mitja hora. Doncs això té una solució molt fàcil. A veure, no dic que Stranger Things no estigui bé, però és una recopilació de referències del cine dels 80s. E.T., els Goonies, Stand By Me, Alien... No han inventat res. Doncs a mi em va molar moltíssim Stranger Things. De fet, de les pel·lis que has dit, crec que només he vist E.T. I quan era superpetita, així que no me'n recordo de res. Què dius? No has vist Alien? No. Ni els Goonies? No. Pots donar gràcies que no truqui a la direcció de la facultat perquè t'obrin un expedient. Per sort, em tens a mi per solucionar el problema. La setmana que ve fan Alien, el fenomen. No em pots dir que no. Ah, no em puc negar. Jo tinc una reputació, saps? Si algú s'adonés que està parlant tanta estona amb algú que no ha vist Alien, la meva imatge es podria veure seriosament afectada. Si arribo a saber que veniu a la uni per estar al bar, hagués estudiat una mica més. Hola, guapo. Víctor, Andrés, Víctor, company de la uni al meu avió. Encantat. Igualment. Bé, estàvem aquí parlant amb l'Emma, parlant de cine. Doncs mira, és on anem ara, precisament. Anem? El Víctor estava dient d'anar al Fenomenal la setmana que ve. Uau, el Fenomenal. És aquest nou club de Poblenou, no? M'hi apunta. No, jo m'estava referint a la sala de cine. La setmana que ve fan Alien en versió original, si us animeu. Alien és molt vella, no? I bueno, jo això, així, mira la pantalla, passo. A més, que pel mateix preu que me la doblin. Bueno, què? Marxem? Que em sembla que s'està fent una miqueta tard. Sí, I que què anem a veure? acabem tard. L'última del Jason Statham. El de Transporter. Diuen que és la més violenta, meco per minut. Uau! Bueno, que... Què? Marxem ja? Marxem. Què? Ens veiem demà. Vinga. Encantat. Espera.
Merda! No, sisplau, no obris la carpeta. Què està passant? Què ha passat? S'ha passat més de lo que hi havia, no? Ah, penseu que el Víctor té intencions de lligar amb... No? No, jo pregunto. Jo crec que al principi he pensat que tenia possibilitats, però quan ha vist el nòvio ja ha fet, ostres. Val. El Víctor té fantasies. Fantasies de quin tipus? Estava ahí claro, no? Val? Té fantasies sexuals amb la Emma. Com heu trobat aquest apropament entre l'Emma i el Víctor? Penseu que estava flirtejant, no? Són col·legues? Què us suggeria tot això? Con tensión sexual no resuelta. No resuelta. No resuelta. Porque hay que resolver la tensión sexual. Home, pots fer-ho o no. Ah, val. Jo soc dels que diuen que sí, però... I estaven lligant. Els dos tenen aquesta tensió sexual, sentim que... No sé, tampoc s'ho pren tan malament com veu els dibuixos del Víctor. Tampoc s'agafa malament i potser sí que podem intuir que algú sí que hi ha, que a l'Emma també li agrada. No sé, jo trobo que és una amistat, que pot haver un noi i una noia, pots tenir confiança en una persona i ser carinyós, jo crec que és això. I que no ho hem de veure com algo més, saps? Anteriorment parles els dibuixos que et donen la idea de... Jo ho dic per la noia, és a dir, potser pel noi sí que ho ha vist com algo més, però per la noia ho ha vist, doncs és un amic, jo tinc el meu nòvio i ja està. I si em pot agradar a ell, saps? Igualment, si tinc nòvio, tampoc. No és completament segur, però jo crec que a ella li agrada que la complementin perquè potser el nòvio no la complementa tant, en plan de ets guapa, no sé què. Llavors, quan li ve algú dient-li això en plan de primer amb lo de l'actriu. Dona un aire misteriós, així a una actriu de la novel·la. Que s'ha fet la il·lusió i després ha vist els dibuixos, ha vist que l'estava com... Idealitzant. Sí, idealitzant, posant-li un cos perfecte. Més que li agradi el noi, potser li agrada el fet de que algú la vegi com una afrodita o una cosa així. No has vist Alien? No. Ni els Goonies? Potser està jugant a que ja sé que t'agrado, però en el fons jo... Però estic disfrutant d'aquest cafè, no? Ja m'agrada veure que t'agrado, però passo, no? I tu deies el tema aquest de que hi ha alguna cosa en el Víctor que potser l'Andrés no li dona, no? Tu ja estaves amb la història aquesta de que potser l'Andrés no la fa sentir com el Víctor l'està fent sentir. Víctor, Andrés, Víctor, company de la uni, el meu nòvio. Encantat. Igualment. El seu nòvio és com de més acció i tot això, i l'altre li està parlant de clàssics, d'E.T., de Goonies, que són pel·lícules que, per exemple, els Goonies ella diu que no l'ha vist i li sembla interessant. És com si d'alguna manera amb el seu nòvio fos una persona i en canvi amb ell fos una altra. Un és intel·lectual i l'altre és més en plan... Sí, guapo. El nòvio que ella té és el típic malote, xulito, en canvi l'altre és més centrat, li agrada més tot el tema, o sigui, sí, té més cultura, bàsicament. Llavors això serien estereotips. Ara que parlaves dels estereotips, hi ha alguna en els dibuixos? Què heu vist en els dibuixos del Víctor? Què es veia?
molt sexual, molt objecte sexual. La dona com a objecte sexual... La cosa és que a l'imaginar-nos una dona ja ens ve una idea al cap, per això la dona està dibuixada d'aquella manera. Com és aquest cos, d'aquest imaginari? Una dona amb les tetes grans, un bon cul, cabell llarg i perfecte. Quan pensem en fantasies sexuals, quan ens imaginem cossos, quan ens imaginem persones relacionant-se sexualment, ens ve al cap un imaginari, ens ve al cap una forma de cossos i això es comparteix. Per això a vegades costa tant sortir, no? Perquè es basa en estereotips i agafem aquell estereotip i sembla que només puguem imaginar allò i no puguem sortir d'allò. A les sèries, pel·lis, revistes i publicitat, les dones sempre es representen de la mateixa manera. Sembla que les dones atractives sexualment hagin de ser primes però amb corbes, cabells llargs, seductores, passives, lànguides. Aquesta només és una manera de representar la feminitat, però és l'hegemònica, la que veiem constantment i ens és imposada socialment. El problema és que aquest model és irreal, avorrit i poc divers, però al repetir-se insistentment podem acabar pensant que és el model natural. I de natural en té ben poc. En realitat, les dones són molt més diverses i tot i que no tenim masses oportunitats per veure aquesta diversitat, hi som, existim. A més, aquesta forma de representació sovint mostra les dones en relació a la sexualitat. El problema és que aquesta sexualitat no és activa, diversa, divertida, sinó tot el contrari. No es prioritza ni es parla del plaer de les dones, sinó que aquestes només surten representades per proporcionar plaer a l'home. Ei, ets fan de l'Oh My Goig? Vols saber-ho tot sobre la teva sexualitat? Al canal de YouTube de BTV trobareu els videoblogs, les playlists, els tallers als instis, la ficció i molt més. Subscriu-t'hi i no et perdis cap dels continguts del programa. Ara el que farem és reflexionar una mica sobre el porno. El que està clar és que hi ha molts diferents tipus de porno, però hi ha uns cossos en concret que són més habituals de veure, que són els que estem definint, i una pràctica sexual que sempre es repeteix, que és la penetració. I ara jo us preguntaria, en aquest tipus de porno, de cossos, de pràctiques sexuals que estan centrades en el coit, de pràctiques sexuals que estan centrades en l'heterosexualitat, d'acord? O sigui, amb tot això, nosaltres ens agrada això? Penseu que agrada igual a homes que a dones? Cap a qui va dirigit? Abans heu dit, va dirigit als homes totalment. Crec que l'únic que serveix al porno ens ensenya només a fer córrer el noi i no ens ensenya molt el plaer de la dona, com ho pot disfrutar. Jo crec que sí que la tracten com un objecte sexual. Jo crec que també estaria bé o que no es tractés a cap dels dos com a objecte sexual o que també veiéssim una mica com seria un objecte sexual però en home. Que sí que hi haurà diferents categories de pornografia, però realment el clàssic i el que veu la majoria de la gent és el que la dona està per sota i això és trist perquè realment no hauria de ser així, ni la dona ha de portar les riendes, per dir-ho d'una forma, ni l'home tampoc, o sigui, fer com un sexe igualitari. Jo crec que encara que aquests petits actes de violència o de superioritat al porno estan, tristament, bastant interioritzats i com que ni ho notem quasi. És com aquests aires que porta el tio de jo t'agafo, jo faig tot, jo et domino, és com que la gent ja ni ho valora, no t'hi fixes. Jo el que deia que crec que de la mateixa manera que el porno diu que les dones hem de ser així i això, crec que també diu que l'home, saps? Vull dir, també li estan imposant a l'home que, entre cometes, ha de ser un bruto amb la dona, saps? I jo crec que la majoria d'homes, vull dir, són persones i no pensen, no, me la faig i ja està, saps? Vull dir, i crec que és aquest el problema, que el porno diu com han de ser tant les ties com els tios. Certament, l'estereotip o el porno et diu com ha de ser un tio i com ha de ser una tia, d'acord? I això afecta a les dues persones, però l'afectació no pot ser igual, perquè un, malgrat li afecti, el seu plaer està en el centre. A l'altre li afecta i el seu plaer no està en el centre. La seva funció és donar plaer amb l'altre, per tant, no estem parlant en termes d'igualtat. Llavors, amb tot això, les noies són menys sexuals que els nois, sí o no?
Jo crec que no, però el problema és que les noies no ho expressen i els nois sí. Llavors això fa que sembli això, però no ho és. Però bàsicament perquè les noies sempre hem estat com reprimides en el sentit de que tu si dius, no, és que miro porno, la gent igual et mirarà malament. Què? Tu? Sent noia? A fantasies sexuals jo crec que no s'ha de fer distinció entre noies i homes. Tothom té el seu tipus de fantasies sexuals, igual hi haurà algun home que li vagi molt més al romàntic que no pas el que és més porno, i en canvi igual hi haurà una altra noia que li anirà totalment al porno i al romàntic fora. I jo crec que no s'ha de separar entre diferents sexes. Abans de ser dona o home ets persona i tens les teves fantasies i el pitjor és que tenim com el tabú de les dones ens hem de reprimir més, hem de ser més fines, vigila el que dius, quan ho dius, i crec que tothom pensa igual, però són les diferents paraules que utilitzes per dir-ho. El que podem fer ara és, podríem imaginar quin tipus de porno us agradaria a vosaltres. O sigui, aquest porno que tenim aquí igual no ens agrada, com ens imaginem? Quin tipus de porno ens agradaria? Realista, jo crec. Que es vegi com és realment. Vull dir, normalment no veus el que passa a la realitat. Vull dir, amb uns cossos que siguin d'una persona normal, que pots trobar-te pel carrer, que pots veure, jo què sé, a classe, i uns homes normals també, que tinguin la mida del penis, un modo estándar también. Ya, pero... A ver, aquí. Pero es que si en el porno se basa en que el tío sea bueno y la chica también esté buena, es que luego si lo ves, no sé si todos piensan igual, cuando ves el porno, el gustillo del ver el físico, eso también te atrae y te pone, ¿sabes? No vas a ver ahí... No es a un flacucho y a una gorda, porque es que eso no se te va a meter por los ojos. Dependerá del gusto de cada persona, pero de eso se trata el porno, de que te llame la atención, que te ponga... Jo és que vull lligar amb una cosa que tu has dit, que és lo que te pone. I aquesta és la reflexió que dèiem del desig construït. Ens agrada allò que ens posa com a societat, perquè està clar que tu dius, ostres, és que a mi, me han educado la mirada, ¿me entiendes? Yo ahora veo un cuerpo pues flacucho que no sigue los cánones y a mí no me pone. Me pone para echar un café, però no? Vull dir que tu estaves com assenyalant, de dir, vale, i què hem de fer ara? Vale, què hem de fer? És una reflexió de societat, o sigui, és una reflexió de dir per què només desitgem un tipus determinat de cossos i de persones, un tipus de pràctiques i un tipus de relacions de poder. Per què ens ha de posar una relació de poder en la que hi ha una persona dominant i una persona que està submisa? O sigui, quina societat estem construint entre totes, no? Si la representació d'allò masculí i femení en general es presenta de forma binària, poc diversa, irreal, estereotipada, en el món de la pornografia no és gaire diferent. Bé, de fet sí que és diferent. És molt pitjor. Per què dic això? Doncs perquè en el porno, com ja hem dit, es mostren uns cossos determinats que s'imposen com a únic model desitjable. Perquè el coit o el sexe anal són sempre centrals. Vaja, que sempre hi ha un penis pel mig. Perquè les dones són sempre un objecte de plaer exclusiu dels homes, tant en les escenes hetero com en les lèsbiques. Perquè la diversitat d'orígens és cosificada i exotitzada. I podria seguir així hores i hores i hores i hores. Totes aquestes idees tenen una cosa en comú, la violència. Una violència simbòlica i estructural que apareix en cadascuna de les escenes del porno comercial. A través de totes aquestes representacions, aprenem que la violència contra les dones pot ser eròtica, i això és molt greu. No m'estranya que moltes noies diguin que el porno no els agrada i que no el troben excitant. A més, el porno comercial mai parla d'elles ni de les seves fantasies. Per això, les dones quasi no el consumeixen. No m'estranya, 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 no m'estranya. El gran consumidor del porno comercial és l'home. De fet, es produeix exclusivament per a ells. Les noies ho tenen difícil per mostrar el seu desig sexual. Per una banda, la construcció del gènere no els hi permet. I per l'altra, totes les referències que tenim en el porno apunten a que és l'home qui decideix les pràctiques i les dones es limiten a seguir-lo i a cridar. I és clar, moltes noies diuen «Jo passo del porno». Tens alguna pregunta sobre sexualitat per fer-nos? Contacta amb nosaltres a través de les xarxes socials d'Home i Goig o del telèfon, mail o WhatsApp del Centre Jove d'Anticoncepció i Sexualitat.
Ja ho tenim tot. Hòstia, Andrés, m'has espantat, joder! Però si jo t'espantant no saps el que t'espera, eh? Fatxa! No. Per què te l'has hagut de tallar? Perquè m'ha donat la gana. Avui m'han dit que m'assembla una actriu de la Nouvelle Vague. Ah. Ai, va. Que es veu que aquesta té 4 vegades més escenes d'acció que Transporter 3. Les altres eren una merda. Bon dia. Bon dia. Què tal la pel·li? Segons diuen, millor que Transporter 3. Té. Em sap greu la confusió. A qui se li acut fer les coses iguals? Està clar que el Víctor té fantasies sexuals amb l'Emma. Així ho diuen els seus dibuixos. Anem a parlar de les fantasies. D'on neixen les fantasies sexuals? Molt senzill. Doncs d'aquí. Sí, de la nostra imaginació. Nosaltres mateixes ens creem històries amb contingut sexual per excitar-nos. Ens podem inspirar en coses que hem viscut i recordem, o bé coses que hem vist o sentit. Heu vist que guai? Ens podem excitar quan volem només utilitzant la nostra imaginació. Per moltes persones, el porno és una font d'inspiració. Però què passa si el porno que ens proposen no ens agrada? Com construïm les nostres fantasies? On podem trobar altres referències? És molt important saber que si volem, podem tenir fantasies sexuals i que necessitem tenir accés a material que ens agradi i que sigui divers. És complicat tenir fantasies diverses només accedint al mateix tipus de pel·lis, de vídeos, còmics, llibres. Per escollir el que vols, has de tenir diferents possibilitats. Si no, estàs escollint senzillament el que hi ha. Igual. Oh, quina sorpresa. Igual. Ja, hem de fer. No podem tenir fantasies sexuals que no podem imaginar i no és possible imaginar allò que sembla no existir. Per això és molt important que busquem materials que presentin continguts sexuals de forma diferent i que els compartim. Així, entre totes, farem més accessible altres imaginaris amb els que construir noves fantasies sexuals. Anem a triar els finals. Com ho farem? Ara us explicaré quins són els finals. Els finals... Ara sí que necessitaré ajuda. Final 1 aquest, d'acord? Les persones que vulgueu aquest final, aquí teniu un pòsit, l'agafeu i el col·loqueu aquí. Així farem el recompte de quin final guanya. Final 1. L'Emma parla amb el Víctor sobre els dibuixos i té una proposta. Al final 2, l'Emma li dona la carpeta amb el Víctor, no li diu res i se'n va cap a classe. Ha triat el final 1 perquè pensava que la proposta seria que s'oferiria com a model per fer un còmic realista, amb el seu cos de debò i no el cos super idealitzat que li havia fet ell en primer lloc. Jo he triat al final de que hi hagués una proposta a darrere sexual perquè ens estessin follamics o el que volguéssim. Jo també, hi havia una tensió sexual que no se l'aguantaven. Hem triat el mateix? Sí. Jo havia triat, crec que no sé si és el final 1, en el que li fa una proposta, és a dir, arriba a classe, li ensenya les imatges, el còmic que ell ha fet i li fa una proposta. I a veure, havia triat aquest perquè jo pensava que li faria una proposta, però no una proposta bona de vinga va, anem a tenir alguna cosa, sinó home, què fas dibuixant-me si jo no t'he donat permís? No, però no m'agrada que facis aquestes coses perquè jo personalment a mi no m'agradaria que fessin això. He triat aquesta opció perquè és el que jo hagués fet, o sigui, a mi em passa això, veig un còmic d'una persona que està fent dibuixos porno en la que jo sóc la protagonista i, joder, em xoca i dic, ostres, no sé, o sigui, és que passo, saps? O sigui,
ja s'apanyarà ell sol. Jo opino el mateix. Jo crec que és la més realista perquè normalment, Et calles molt. si abans de dir la veritat que saps que te l'estàs jugant molt en una relació amb un company de classe, millor li dius, bueno, segueix amb la teva fantasia i a mi, mentre no m'involucris directament, no ho vagis compartint, que es quedi allà. Vaig a comptar, Final 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Veiem? Final 2. Era el millor. Sap greu la equivocació. Aquí sabia que fer-les totes iguals. Bueno, així... Tot bé? Sí, per? No, per res, per res. Bueno, jo me'n vaig, que tinc classe de comunicació social. Uf, quin mal. I això? Ah, me'ls emporto per llegir-vos. T'agraden els còmics? Sí. Tu? Sí, sí. A mi també m'agraden, però aquests no els coneixia. Doncs molen molt. Ja. M'ajuda a despertar-me. Però tranqui, ja te'ls deixaré algun dia. Pervertit. Fins demà. Calcular a través de la diagonal del format i la longitud focal de l'objectiu. La qualitat de l'òptica es donarà més o menys definició, igual que la longitud focal.